Així no podem tocar, Així no? No, els tabalers teniu el vostre sanitari. Bueno, pues tira para allá, que quieres cap allà, la bombonería. Que hi ha el vídeo, què fas? Colla. Us molesto jo? No. Tinc ganes de que, que toca el sol just allà i no hi veu. Clar, a mi em passa igual. Mira, perdona, mira. Companyem per majoria. Bitch, get out the way. La que estava